Takatuka presenta... Hola, sóc la Laura de la Tribu i us volem recomanar aquest llibre de Takatuka que es diu D'aquí no passa ningú. És un llibre espectacular, com no n'heu vist cap altre, Mireu, resulta que aquí hi ha un general que de sobte un dia es desperta i diu que tota aquesta gentada no pot passar a aquesta altra pàgina. No us penseu que hi ha pàgines en blanc perquè sí. No. Aquest general ha decidit doncs que no es pot passar. Així que envia aquí a un guarda a prohibir el pas. I la gent comença a arribar. Però no hi ha manera, que no es pot passar. I es va acumulant, mireu, tota gent, tots els personatges que hem anat veient es van acumulant i van preguntant-se, però què passa? Per què no es pot passar? No us ho desvetllaré, perquè si no us faria un spoiler, esclar. Però des de la tribu us recomanem molt aquest llibre, perquè té un punt reivindicatiu que ens agrada molt i és molt xulo. Creiem que us agradarà també. Adeu!